Continuant amb el desenvolupament del programa de l'assignatura i avui, des de casa, parlarem de Joaquim Rubió i Ors. Rubió i Ors és un personatge clau en el desenvolupament de la Renaixença i entendre la personalitat i les activitats de Rubió ens servirà per entendre també aquest moviment que sovint ha estat explicat d'una manera deficient o fins i tot incorrecte. Només us posaré un exemple. Fa 20 anys, tots, o gairebé tots, hauríem subscrit aquesta explicació del desenvolupament de la Renaixença. L'explicació, que en podríem dir tradicional, seria aquesta. Entrat al segle XIX, el català literari estava totalment abandonat. Això va canviar l'any 1833, amb la publicació del poema La Pàtria, de Bonaventura Carles Aribau, que clamava pel conreu literari del català amb un poema d'una gran ambició literària, amb una llengua depurada i un ideari totalment romàntic. Però el poema d'Aribau era sobretot un plany, una lamentació que reflectia més que res un sentiment d'enyorança i feia falta un altre escriptor amb una actitud més combativa i una visió del camí a seguir d'acord amb la nova sensibilitat romàntica. Aquesta persona va ser Joaquim Rubió i Ors, l'ogeiter del Llobregat, que en un pròleg visionari del seu llibre va propugnar la restauració dels Jocs Florals com a motor de la Renaixença literària del català. La proposta de seguida va congregar al seu voltant una sèrie de poetes amb pseudònims que imitaven el seu i que van anar augmentant una producció que es va reunir finalment en dues antologies, Los Trobadors Nous i Los Trobadors Moderns, i tota aquesta progressió, tot aquest crescendo, va culminar amb la restauració dels Jocs Florals el 1859, que sentenciaven el triomf de la Renaixença. Això és una explicació que he redactat pensant en el que sempre s'havia dit o sempre s'havia explicat sobre aquest moviment tan interessant i que té tantes conseqüències de la Renaixença literària de Catalunya. Però resulta que pràcticament totes aquestes afirmacions són inexactes. No és veritat que el català literari estigués abandonat a començament del segle XIX. No és veritat que això canviés el 1833 amb el poema La Pàtria, que era un poema patriòtic, d'una gran ambició literària i d'un ideari romàntic. No és veritat. El poema d'Aribau era, de fet, una felicitació dedicada al seu patró a Madrid i el català era una obligació que li va venir imposada i el poema és una defensa del català justament per justificar que l'hagués escrit en català. No és veritat, tampoc, que l'Aribau no cregués, no treballés pel futur de la Renaixença perquè no n'estava segur, en realitat no hi estava interessat, ni tan sols s'ho havia plantejat, ni tampoc és veritat que Rubió i Ors, en un pròleg visionari, propugnés la restauració dels Jocs Florals, sinó que aquesta restauració, com veurem, ja estava prevista. No és veritat tampoc que hi hagués tants seguidors immediatament. I no és veritat que les dues antologies recollissin tota la producció d'aquest període, sinó que van ser fetes a última hora per preparar el terreny pels futurs Jocs Florals. Els Jocs Florals, finalment, no eren la culminació de la Renaixença, sinó que eren el motor que la va desencadenar. Bé, tot això ho comencem a veure clar ara, i la persona clau per entendre-ho és justament Joaquim Rubió i Ors, la història de la seva activitat com a poeta i de la seva activitat com a prohom de la Renaixença. Joaquim Rubió i Ors neix a Barcelona el 1818 i mor el 1899. Són 81 anys d'activitat febril, de gran producció i d'intervenció en diversos camps, en el camp de l'ensenyament, en el camp de la recerca històrica, en el camp de la creació literària, en el camp del propagandisme religiós. Una de les seves preocupacions va ser unir l'actuació de
propagandista religiós amb el vessant educatiu, amb el vessant pedagògic. Ell era professor i va escriure molts llibres destinats als nens i destinats als alumnes. Va escriure, naturalment, obres dedicades als alumnes de la facultat. Quan era professor d'Història Universal, va escriure aquests tres toms d'Història Universal. Quan pensava amb els nens i la seva educació, va escriure diversos llibres, un dels quals va tenir més de 30 edicions, que és un llibre dedicat a les nenes. El libro de las niñas, que era un llibre entre literari, entre un tractat d'urbanitat, entre un llibre de devoció, que va tenir molt d'èxit. Va fer també estudis erudits. Va estudiar les obres de Sal·lusti, per exemple. Va fer llibres sobre història de la literatura. uns apuntes per a una història de la sàtira en alguns pueblos de l'antiguitat i de l'edat mèdia. A més de les obres de Vicent García i Pere Serafí, que va editar, va estudiar biogràficament Vicent García i el seu context. Aquí tenim, per exemple, una de les monografies, l'última que va fer, dedicada a aquest poeta barroc. També va escriure llibres d'oratòria, aquest manual d'eloqüència sagrada, per exemple, publicat el 1852. És a dir, que té una gran activitat com a pedagog, com a professor i com a propagandista religiós. Va fundar diverses col·leccions de novel·les piadoses dedicades a la mainada, com per exemple aquesta, Albertina, que és el primer volum d'una col·lecció destinada als nens. Aquest volum és la segona edició, una segona edició molt més tardana, amb una portada de Peles Mestres, però de fet és el primer volum de la biblioteca que, en fi, va editar també d'altres, de llibres barats dedicats als nens. Provenia d'una família menestral, el seu pare era impressor i llibreter de vell. Ell va estudiar al començament al seminari. Tota la vida va ser una persona molt religiosa i d'una religiositat conservadora i que el va portar a escriure i a polemitzar. Però avui, evidentment, és com a poeta, com a escriptor, com a membre de la Renaixença que el recordem. Aquella explicació segons la qual Rubió i Ors és la persona que desencadena la Renaixença, la primera persona que va tenir clar l'objectiu d'aquest corrent, és una afirmació que en realitat ve d'ell mateix. Ell es va preocupar de donar aquesta visió, però sobretot la va consolidar el seu fill, un gran historiador de la literatura catalana, Antoni Rubió i Lluch, i tots els escriptors i historiadors que van venir després, deixembles d'Antoni Rubió i Lluch. Al final, la formulació que ha quedat d'aquesta influència, d'aquesta importància, es pot resumir en una frase d'un historiador dels Jocs Florals i de la literatura del segle XIX, que deia: el 1858 tot estava disposat per portar a la realitat el somni d'en Rubió i Ors. La idea de la restauració dels Jocs Florals, covada en el seu esperit durant 17 anys, era finalment arribada a perfecte saó. I la idea que ell havia covat, que ell havia imaginat, finalment va triomfar. Però en realitat, com veurem, la idea no era de Joaquim Rubió i Ors. La història s'entén més bé si mirem els anys i la successió d'esdeveniments que la van propiciar. En realitat, el primer que parla de restaurar els Jocs Florals és Joan Cortada, un membre de l'Acadèmia de Bones Lletres, amic de Joaquim, amic i mentor
de Joaquim Rubió i Ors, que el 1840, en un discurs, fa una crida, la primera crida inequívoca, per restaurar els Jocs Florals. No els Jocs Florals que coneixem a partir de 1859. Uns altres Jocs Florals, un concurs literari organitzat per l'Acadèmia. La iniciativa no és estrany que sorgís de l'Acadèmia, perquè la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona es considerava hereva i continuadora de l'antic consistori de Barcelona, instituït al segle XIV per premiar poetes catalans en un concurs, a imitació del consistori que ja existia també des de l'edat mitjana, des de començament del segle XIV, a Tolosa. Va ser, doncs, aquesta idea de l'Acadèmia el que va fer pensar que estaria bé de convocar un premi. I en aquest premi estaria bé que hi haguessin poesies en català. Per entendre això, ens hem de situar en el moment, en els anys 40, en què la idea o el descobriment a França de la poesia dels trobadors va posar de moda els trobadors, el seu món, idealitzats des de la visió romàntica d'uns poetes que anaven de castell en castell a l'edat mitjana, enamorats de la seva dama, cantant les seves cançons. Doncs aquesta idealització es recorda i es comencen a publicar els poemes dels trobadors, que fins llavors pràcticament només es podien consultar en manuscrits inaccessibles. El descobriment dels trobadors i la convicció que la llengua dels trobadors i el català era la mateixa van fer que tot de cop es veiés des de Catalunya la necessitat de recordar aquest món, de reivindicar-lo, d'estudiar-lo. I, per tant, l'Acadèmia va veure aquest fet com un dels objectius a seguir. Hi ha un llibre clau que explica aquest enamorament cap a la literatura catalana antiga, una literatura que s'acabava de descobrir en aquells moments i que s'identificava amb la literatura dels trobadors. És un fet que ha estat assenyalat molt poques vegades. El 1836 es publica un volum d'una obra que reivindica la llengua o que estudia la llengua dels trobadors, que es diu Lexique Romain, l'autor François Renoir. Renoir, el fundador de la filologia romànica, publica aquest diccionari de la llengua dels trobadors amb un pròleg en què compara la llengua dels trobadors amb les altres llengües romàniques. És, de fet, la primera classificació, en podríem dir, contemporània de les diverses llengües romàniques. I els catalans es troben amb la sorpresa que el català, aquesta llengua que a començament del segle XIX estava marginada de les escoles, havia perdut el prestigi, era considerada una llengua inferior, si no un dialecte a vegades, es troben que en aquest llibre, en aquest volum, el català apareix com una de les 6 grans llengües romàniques. No només això, com la llengua romànica més important, perquè és l'hereva directa de la llengua dels trobadors. S'identifica, naturalment, amb la llengua dels trobadors, però se situa la llengua dels trobadors com un pas intermedi entre el llatí i les diverses llengües romàniques actuals, una de les quals és la seva hereva directa, que és el català. I aquí tenim, en aquesta classificació, per exemple, tenim les diverses columnes, la columna de la llengua dels trobadors, la columna del català, és la primera llengua romànica que apareix, l'espanyol, el portuguès, l'italià i el francès. Aquestes són les 6 llengües que es comparen. Una, la llengua antiga, la dels trobadors, de la qual deriven totes les altres, les altres 5, les llengües modernes. Els trobadors diuen deshonest, en català es diu deshonest, en espanyol deshonesto, en portuguès deshonesto, en italià deshonesto i en francès
des d'on et. I així tot, no? Per exemple, doncs, n'hi ha algunes que són molt semblants i li serveix per demostrar que tot és bastant... tot ha canviat relativament poc, no?, respecte de la llengua dels trobadors. O sigui, per exemple, fantasia, els trobadors, que també és fantasia en català, fantasia en espanyol, fantasia en portuguès, fantasia en italià, fantasy en francès. Tot és el mateix, no? Però la importància és veure que el català té aquesta personalitat, aquest reconeixement, justament en el moment en què el català està més menys tingut, més abandonat. Bé, això va provocar una injecció d'autoestima respecte a la visió que els catalans tenien de la literatura pròpia, sobretot lligat amb la idea de el català com una llengua antiga, com una llengua de gran prestigi en el passat. Cosa que, d'altra banda, explica, per exemple, aquesta visió explica que Aribau, uns anys abans, quan havia de justificar que escrivia un poema en català, també l'escrivís en català antic, en aquesta llengua dels trobadors, en aquest llemosí, que era el nom que es donava a la llengua del català antic, no? Aquesta mitificació del català, sobretot lligada amb la idea del prestigi que havia tingut, és el que explica que l'Acadèmia de Bones Lletres, que es dediquen a fer història i història de la literatura, s'ho agafés com una missió i com un objectiu important. Per tant, l'Acadèmia de Bones Lletres convoca un premi literari i en aquest premi literari deixa un espai per al català, perquè el català és una llengua que té un prestigi històric i l'Acadèmia no hi podia renunciar, sobretot tenint en compte que és la continuadora, l'hereva de l'antic consistori dels Jocs Florals medievals. No és Rubió i Ors qui té la idea de convocar uns Jocs Florals. És Joan Cortada. I per veure tot això, ens hem de fixar en quina és l'activitat de l'Acadèmia aquells anys que precedeixen les poesies de Joaquim Rubió i Ors. El 1837, l'Acadèmia aprova la divisió de la institució en quatre seccions: antiguitats, història, literatura general i poesia. Cadascuna d'aquestes seccions estava presidida per un acadèmic i tenia un secretari. Havien d'encarregar-se de promoure l'excel·lència i el bon gust en el terreny corresponent, en el cas de la poesia, en el terreny de la composició poètica, notando los defectos y procurando aficionar la juventud al estudio de los buenos modelos, sin olvidar, tot això en la poesia espanyola, sin olvidar tampoco la poesia provincial, o sigui, la poesia catalana. La literatura important, la poesia important és la castellana, però no es pot oblidar la poesia en català. Això és el 1837. El 1840, Joan Cortada llegeix a l'Acadèmia un discurso acerca de las Cortes de Amor. I és aquí quan planteja, com comentàvem abans, la possibilitat, el desig, de restaurar els antics Jocs Florals. Cayeron las Cortes de Amor y con su caída recibieron un golpe mortal los trovadores cuya voz no se oye hace ya siglos y cuyas glorias tienen un archivo en la Academia de Tolosa, Toulouse, França, en donde se premian aún cada año los esfuerzos de los que desean ver continuado su nombre en el catálogo de los poetas provenzales. No se canta en el idioma de Vidal, de Lanfranc ni de Ausiàs, pero se perpetúa la costumbre, se recuerda la memoria, se remedan las tenzones y se imitan los fallos de las Cortes de Amor, etc. ¿No? A Tolosa fan això. Digno sería, por cierto, de esta academia amidarse con la de Tolosa y ofrecer un estímulo a los poetas de nuestro siglo. También nosotros podemos dar una violeta de oro y un jazmín de oro. También pasa por nosotros el primer día de mayo, en què es feien tradicionalment les convocatòries del,
del consistori. Y también hay en nuestra tierra poetas ansiosos de gloria que llegarán con sus versos a la academia para que juzgue quién ha vencido el natenzón y quién merece el jazmín o la violeta. Per tant, aquest és el primer, la primera idea, la primera reivindicació, la primera proposta d'organitzar uns Jocs Florals. Això passa el 29 de gener de 1841. L'Acadèmia de Bones Lletres organitzarà un concurs poètic. Però ells tenien in mente un candidat, i aquest candidat era Joaquim Rubió i Ors, el qual es dedicava a premiar pels seus versos amb una cadira acadèmica. Això ho explica Antoni Rubió i Lluch, el fill de Rubió i Ors, a partir d'una espècie de memòries, d'una autobiografia que havia escrit el seu pare. El seu pare, en efecte, havia publicat unes quantes poesies en català, anònimament, amb el pseudònim de l'Hugueiter de Llobregat, el Diari de Barcelona, 1839. Repassem, doncs, una mica el procés de Joaquim Rubió i Ors com a poeta en català. Hi ha un article molt interessant de Josep Maria Domingo que explica les arrels d'on surten les poesies catalanes de Joaquim Rubió i Ors. I és molt interessant perquè detecta tres fonts. Per una banda, una cosa que ell coneixia a partir dels manuscrits, que és la poesia de Fontanella. Hi ha una poesia que està dedicada a Elisa, que fa pensar moltíssim en Fontanella, en Francesc Fontanella, perquè Fontanella té diverses composicions en què es parla amb Elisa, i una obra de teatre en què un dels personatges es diu Elisa. És aquest món bucòlic, aquest món pastoral, que fa que Rubió l'imiti amb una composició. I també té un altre tipus de composició poètica, de caràcter així totalment més aviat vulgar i humorístic, còmic, que ve de tota la tradició de la poesia que es va anomenar despectivament vallfogonesca, de poetes imitadors o derivats de la poesia satírica i burlesca amb què va excel·lir Vicenç García, el rector de Vallfogona. Doncs hi ha aquestes dues fonts, una font culta del català barroc, Fontanella, una font més popular, la de la poesia humorística de Vicent García. I després, evidentment, hi ha la moda medieval de la imitació dels trobadors, de les balades romàntiques, i d'aquesta triple influència apareixen aquestes primeres poesies que coneixem de Joaquim Rubió i Ors. Però aquestes poesies ell les publica així, doncs, amb pseudònim, amb inicial, sense donar-hi excessivament importància, però van tenir un cert impacte entre els lectors, un cert impacte perquè hi havia molt poques poesies en català i aquestes, doncs, eren les que ell publica al Diari de Barcelona, eren poesies serioses, no? Poesies literàriament dignes, no? La primera de totes és una poesia, la poesia justament en què apareix el seu pseudònim, per primera vegada, l'Hugueiter del Llobregat, i en què el protagonista és un gaiter, que, en fi, una persona que toca la gaita al Llobregat, entre les noies del Llobregat, evidentment vol dir les noies de Barcelona. Però potser també amb aquesta idea del gaiter del Llobregat hi ha un ressò del món poètic de Fontanella, de l'obra de teatre Amor, firmesa i porfia, en què hi ha els pastors del Besòs i els pastors del Llobregat. És interessant justament per veure que entre les arrels d'un autor romàntic i que després serà un autor clau de la Renaixença, entre aquestes arrels hi ha la poesia culta de l'època moderna, la poesia culta del barroc, no?
Això segurament explica que Joaquim Rubió i Ors, a diferència dels altres poetes cultes que hi havia a Catalunya en aquell moment, doncs tingués el desig d'escriure en català o tingués més que d'altres, no? Les poesies de Rubió i Ors van tenir diverses edicions. Al final de la seva vida va promoure la publicació de les seves obres completes o gairebé completes en una edició que s'anomena l'edició Poliglota, L'Ugaiter del Llobregat, poesies de Joaquim Rubió i Ors, que va acabar tenint 4 volums en què hi havia composicions seves traduïdes en la versió catalana i la traducció a diversos idiomes. Després es va publicar també una edició d'una de les seves peces dramàtiques, Gutenberg, i als anys 30, al 35, una antologia de poesies de Gribau i Rubió i Ors. Finalment, la seva producció poètica, o concretament el llibre L'Ugaiter del Llobregat, ha obtingut una edició feta per Albert Mestres, que és la que actualment es pot localitzar fàcilment per poder-la llegir. Llegim un moment la composició, la primera composició que va publicar el Diari de Barcelona, i veurem aquest tipus de poesia, una balada entre romàntica i pastoril, que diu així. Si et donàs la sua corona, un rei, i el sceptre de plata, i son mantell d'escarlata, i son trono engalanat, gentil gaiter, deixaries, per a ser rei, tes balades, tes muntanyes regalades, i ton joiós Llobregat? Si et prometés un rei moro, perles riques i galanes, i son bordell de sultanes, i son palau encantat, joiós gaiter, olvidaries ta airosa i fresca cabanya, ton llit de fulles cabanya, lo caudalós Llobregat? Si et regalàs, gaiter, un màgic, sus castells de núvols blaus i sus fullets i palaus d'estrelletes esmaltats, olvidaries per ells les neus, les boires, los rius, les fresques nits dels estius, les nines del Llobregat? No, nineta, pos més val ma gaita de drap vermell i mon capot que el mantell d'un rei de plata esbrodat. Pos més que els palaus moriscos val ma cabanya enramada amb les flors que m'estimada roba al matí el Llobregat. I més que los castells màgics de núvols blaus Montseny val amb ses roques de coral i amb son front altiu nevat. I molt més les nits d'hivern en què nos sorprèn lo jorn referint del foc entorn històries del Llobregat. Pues, per més que li donàs un rei un sceptre de plata i son mantell d'escarlata i son trono engalanat, deixaria, hermosa nina, de ser rei per ses balades i muntanyes regalades l'ugaiter del Llobregat. Bé, aquesta és la primera poesia. Com n'hi ha d'altres que són més, que tenen un contingut més patriòtic. Per exemple, Moscantàs. Moscantàs és tota una declaració de la perspectiva que tenia Joaquim Rubió sobre les antigues glòries barcelonines i el futur d'aquestes glòries, que ja no passa per les armes, sinó que passa per les lletres, no? Hi ha altres poemes que reflecteixen un compromís patriòtic o la visió de quin és el paper de Catalunya o de Barcelona de cases al futur en relació amb el seu passat, i ens indica ben bé quin és el punt de vista de Rubió. Fixem-nos en aquesta oda a Barcelona, que al tros final diu: alça't, oh Barcelona, prou has estat postrada i abatuda. Mira que una corona millor que la perduda te reserven encara per ton front. Surt ja de ta patia. Mira que els nostres fills amb veu severa preguntaran-te un dia: què has fet de ta bandera, ton sceptre i tes galeres? On són? On són dels nostres avis lo pàtria amor, l'heroica fortalesa? On són los còdics savis amb què, quan princesa, més pobles conquistares que amb rigors?
Què has fet, segona Roma, de tus blasons, tus arsenals, tes fustes? Què has fet de ton idioma, tus jocs florals, tes justes, les arpes i los cants dels trobadors? I tu, ciutat famosa, com un soldat que mentre acariciava a sa nineta hermosa i trobes li cantava, li prengueren sa llança i son escut. Tu així, de rubor plena, tindràs que dir a nostres fills, comtessa, mostrant-los la cadena que encara en tus peus pesa. Sols a som resta, l'altre ho he perdut. Alça't, oh Barcelona, de nou assenta't del saber en l'ara, recobra't a corona, postens per bitxa encara, un soldat i una verge per patrons. Recorda't a grandesa, i ta glòria recorda ja eclipsada, i tornarà comtessa a l'edat més fortunada dels bergadans, dels Jordis, dels Ramons. I aquí va recordant els antics herois i escriptors. Caurà a tus peus, comtessa, com cau als peus un jove de la nineta reina de son cor i els pobles com a deessa de l'amor i dels versos el tas t'erigiran i tronos d'or. Aquest és l'objectiu, que ja no siguin les armes ni les conquestes, que siguin els poetes que donguin noves glòries a Barcelona. I quan en veu severa nostres fills te preguntin «Què n'has fet de ta llança i tus blasons?» mostrant-nos la bandera en què tes barres brillen al costat de les torres i els lleons. Podràs dir-los, oh vila, la vila de Barcelona, dirà això veient les barres catalanes al costat de les torres i els lleons, de les torres de Castelles i el lleó del Regne de Lleó, és a dir, l'escut d'Espanya. Aleshores, Barcelona dirà, la llança l'he penjada, pues lo temps de més guerres ja ha passat. I el lleó de Castella, la guàrdia confiada, damunt escut, amb sang d'un rei pintat. L'escut de les quatre barres pintades amb la sang de Guifré el Pilós l'ha confiat el lleó de Castella. Aquesta és la visió de Joaquim Rubió del futur i de la lluita de Barcelona. Una lluita que passa exclusivament per la literatura, perquè ha confiat la resta d'aspiracions al lleó de Castella. Bé, aquest és el seu pensament, no? Però l'èxit de la Renaixença que es produirà després va fer que s'expliqués el paper de Rubió i Ors com el paper del desencadenant de tot aquest procés. I, per tant, la Renaixença no començaria amb Aribau, que de fet no s'hi va comprometre mai, sinó amb ell, que tenia aquesta intenció de restaurar els Jocs Florals i de reivindicar aquesta literatura en català. Però com veurem, les coses no són exactament així. Hi ha la intenció de Joaquim Rubió i Ors anava dirigida en realitat a un altre objectiu, primordialment. I això és el que veiem analitzant aquestes dates que anàvem explicant, no? La data de l'acord de l'Acadèmia de convocar uns Jocs Florals i el pensament dels organitzadors que estaria bé que en aquests Jocs Florals l'única persona o la persona que havia destacat més publicant unes quantes poesies al Diari de Barcelona fos la persona que s'hi presentés i la persona que obtingués el premi. De manera que, a principis de febrer de 1841, es produeix una visita d'un dels membres de l'Acadèmia a Joaquim Rubió, que era molt jove, per explicar-li que els hi agradaria que formés part de l'Acadèmia com a poeta en català. De fet, un dels objectius de l'Acadèmia era tampoc descuidar la poesia provincial, per tant, hi havia d'haver un racó, un ninxo, és a dir, un espai per la poesia en català, i aquest espai el podria cobrir Rubió. De manera que se'n van a veure Rubió i li diuen «Volem organitzar uns Jocs Florals, com es feien a l'època medieval, ens agradaria que t'hi presentessis amb una poesia en català i ens agradaria que aquesta poesia fos la que guanyés». I si això és així,
tu podries entrar com a membre de l'Acadèmia de Bones Lletres i series la persona que representaria la poesia catalana. De fet, Joaquim Rubió i Ors tenia molts mèrits per ocupar aquest lloc. Era poeta en català, cosa que pocs podien dir, i a més era estudiós, coneixia els trobadors, i havia editat textos clàssics catalans. I hem explicat abans que la poesia, les seves poesies catalanes tenien la influència de Vicent García i de Fontanella, però és que el 1840 Joaquim Rubió havia fet una edició de les poesies de Pere Serafí, un autor del segle XVI, pràcticament desconegut en aquell moment, i de Vicent García, el rector de Vallfogona, amb una ampliació treta de manuscrits nous, publicant poemes que avui sabem que la majoria no eren seus, però que completaven les edicions conegudes. A més, Rubió també havia començat l'estudi dels trobadors. I com a conseqüència d'això, el 1847 publica un resum d'història de la poesia catalana que pràcticament ha quedat oblidat, entre altres coses, perquè ell mateix es devia encarregar de no recordar-lo o d'imaginar-lo, ja que tota l'estona es produeix la identificació entre la poesia catalana i la poesia dels trobadors provençals, idea que després ell combatrà. En aquesta, aquí tenim el tros, el fragment que es publica d'aquesta història de la literatura, d'aquesta breu història de la literatura, en un diccionari geogràfic molt famós en aquell moment, que era el de Madoz, un estudiós castellà que va fer un estudi geogràfic, estadístic, de tota Espanya. Doncs quan es parla de Barcelona, recull aquesta petita història feta per Rubió. Analitzem, però, el llibre que publica Rubió, el recull de totes les seves composicions publicades al Diari de Barcelona i ampliades amb unes quantes composicions més i sobretot amb un pròleg que tindria o que tindrà una influència molt important. Un pròleg en què, segons la interpretació que s'ha fet després, Rubió reivindica la poesia en català, reivindica els Jocs Florals i engega el procés de la Renaixença. Aquest pròleg va ser redactat l'abril del 1841. Ho sabem pel mateix Rubió, molt poc abans que aparegués el llibre i, per tant, després que el van convidar a participar en els Jocs Florals. Quan Rubió parla de convocar novament els Jocs Florals, ho diu sabent que aquests Jocs Florals ja estaven convocats o que ja hi havia la intenció. De fet, ja estaven convocats, perquè es van convocar al febrer i el llibre apareix a mitjan 1841. Per tant, tot això ja era sabut. Com que després la història de la Renaixença ha estat la història d'un èxit fulgurant, doncs ho hem oblidat, no? I fins i tot alguns estudiosos han dit l'Acadèmia de Bones Lletres devia saber que Rubió volia tenir aquesta idea dels Jocs Florals i s'hi van afegir. No, ara ja sabem que és exactament al revés. Quan Rubió parla d'organitzar uns Jocs Florals, ja estaven organitzats. Per tant, les dates de 1841, quan apareix el llibre, i 1842, quan s'adjudica el premi, no ens han d'enganyar. Els Jocs Florals no són una conseqüència del llibre. Al contrari, no solament el pròleg, sinó la decisió mateixa de publicar el volum, que apareix el 1841, són el resultat d'aquella proposta. I el llibre l'imprimeix el pare de Joaquim Rubió, l'impressor Josep Rubió, que, com podem imaginar, devia estar contentíssim de publicar un llibre del seu fill. Aquí tenim un exemplar que és molt especial, perquè és l'exemplar que Joaquim Rubió va regalar a una amiga seva, poetessa,
membre de l'Acadèmia de Bones Lletres en aquell moment, membre honorària, perquè com que era una dona, les dones encara no podien ser acadèmiques, i li dedica, aquí tenim la dedicatòria del llibre, que a més està enquadernat amb una enquadernació romàntica molt bonica, i escriu en català, en contra del que era costum en aquell moment, a la poetessa Josepa Massanés, que naturalment no es deia Josepa, o no li deien Josepa, com li deien? Pepeta, naturalment, que és el que surt a la dedicatòria. A doña Pepeta Massanés, en testimoni d'amistat, agraïment i apreci. Aquí tenim el llibre de l'Huguet i del Llobregat, amb el cèlebre pròleg, en què parla, entre altres coses, i després ho veurem, de la independència de la literatura catalana, i després veurem exactament quin sentit té aquesta frase, no? El llibre és insòlid per la forma, pel contingut reivindicatiu, i això ha desconcertat molt els lectors, perquè en aquell moment dir algunes de les coses que diu Rubió semblen realment molt agosarades. Però en realitat és que les llegim amb un sentit que en aquell moment no tenien. És més, el mateix Rubió ho explica, ho diu, quan al final de la seva vida parla d'aquest pròleg, diu, sin sospecharlo, escribió una pàgina de grandísimo interés para la historia de nuestro renacimiento y a la que es preciso recurrir para conocer y escribir sus orígenes. O sigui, ell diu, vaig escriure això i no em vaig adonar del que deia. No, és ara que s'ha llegit això d'una manera diferent, amb una intenció diferent de la que ell tenia quan el va escriure, no? Si repassem el pròleg d'aquest llibre, veurem que hi ha unes quantes afirmacions que tenen tota la lògica que apareguin així. Repassem el contingut d'aquest pròleg. Primer, diu, faig un resum, una síntesi. El que m'ha empès a publicar aquests poemes no ha estat la vanitat personal, ni l'orgull de pensar que això era molt important, sinó la voluntat de mostrar el valor i la importància històrica de la poesia catalana, que avui està molt abandonada. La importància històrica. Per tant, fixeu-vos que es presenta no tant com un poeta, d'acord que això també fa per modèstia, no? com actitud així, doncs, d'humilitat. Però la idea és presentar-se sobretot com un estudiós. Quan jo em vaig posar a escriure poesies, vaig pensar que hi hauria altra gent que ho faria, però m'he quedat pràcticament sol. Aquesta idea és una de les que ha fet pensar que ell és un precursor. Però en realitat, de fet, ell en realitat té interès a presentar-se com l'únic que escriu, o com el més important, com veurem després. Això, que hi hagi tan poca gent que escrigui en català, és perquè passa perquè hi ha autors que creuen que escriure en català és molt difícil, però si estudien els trobadors, la llengua dels trobadors, com jo he fet, doncs veuran els models, els bons models que hi ha en català, i aquest esforç que he fet jo també pot servir de guia a altres escriptors. I una última idea. La literatura catalana és una literatura molt important històricament i ha de ser considerada una literatura original, no, amb personalitat pròpia, no supeditada a la castellana. I, en realitat, això ho podríem reforçar conreant els gèneres poètics propis de l'època dels trobadors i organitzar uns jocs florals. I així la literatura catalana es reivindicaria com a literatura original i diferent de la castellana. Aquestes són les idees que diu el pròleg. Fixem-nos, l'autor es presenta com un historiador, més que no pas com un poeta de geni. Perquè en realitat l'autor no està presentant en un públic normal de poesia, sinó que està pensant en un públic especial, en el públic d'una corporació erudita, en el públic de l'Acadèmia de Bones Lletres. Està fent el pròleg pensant en l'Acadèmia de Bones Lletres. I així s'entén o s'explica aquell
fragment que ha cridat tant l'atenció dels estudiosos i dels que després han estudiat la Renaixença. Diu: Catalunya pot aspirar encara a la independència. No a la política, pues pesa molt poc en comparació de les demés nacions, les quals poden posar en el plat de la balança, a més de lo volumen de sa història, exèrcits de molts mil homes i esquadres de 100 navius. Però sí a la literària, sí pot aspirar a la independència literària. Literària, diu. Fins a la qual no s'estén ni es pot estendre la política de l'equilibri, és a dir, la política de l'statu quo, la política actual. Catalunya fou per espai de 2 segles la mestra en lletres dels demés pobles. Per què, doncs, no pot deixar de fer l'humiliant paper de deixeble o imitadora, creant-se una literatura pròpia i a part de la castellana? Per què no pot restablir els seus jocs florals i s'acadèmia del gai saber i tornar a sorprendre el món amb ses tançons, sus cants d'amor, sus sirventesos i ses albades? Fixeu-vos també en el mateix sentit de que apareix aquí, he estat sol, he estat l'únic, aquesta idea també és reapareix quan diu que ell va començar a publicar articles al Diari de Barcelona i que ningú l'ha seguit. Sol emprengués un camí i sol ha arribat al fi de son viatge. Això s'ha interpretat com un retret, com un plany, no? Com una lamentació. Segur que se'n lamentava? Perquè jo crec que se n'enorgullia. Ell era l'únic, ell era el primer, ell era el que representava aquest conreu de la literatura en català. I tot això lliga amb aquesta, amb el sentit d'aquesta endreça o d'aquesta dedicatòria del pròleg, o d'aquesta intenció del pròleg, que era a ser llegit pels acadèmics de bones lletres. És a dir, la seva idea és dir, la literatura és prou important per ser considerada al mateix rang que les altres literatures, escriure en català requereix estudi, jo ho he fet, per tant, la meva contribució pot ser important. Analitzem, però, l'afirmació que ha tingut, que ha estat més polèmica, sobre la necessitat d'assolir la independència literària del català. No la política, diu. De fet, al final, anys més tard, quan ell diu vaig escriure una cosa que ara veig que era molt important, no? Doncs en aquest mateix article diu que ell es referia no a la independència política, idea que no li passó jamás por las mientes, sinó a la literària. Parla de la independència política com un argument que justament que a vegades es fa servir en retòrica, un argument portat al límit per després quedar-te justificar que te'n quedis una part. És a dir, no aspiro a tenir tot això, només aspiro una part. No aspirem a la independència política, naturalment que no, però sí a la literària. I mirem què volia dir la independència literària. Hi ha una cosa que és evident. No era una aposta a favor de conrear una literatura exclusivament en català. No era una aposta a favor del monolingüisme. No era dir, no, volem literatura catalana, ha de ser independent i hem de fer una literatura a part i, per tant, jo no escriuré en castellà de cap manera. Va escriure molt més en castellà, poesies també. Hi ha un article, un discurs a l'Acadèmia, dedicat a la poesia castellana de Rubió i Ors, no? D'un autor que es deia Jordán de Urries. Ell mateix va escriure molt més en castellà que en català. Per tant, no volia dir que fos una opció per fer una literatura exclusivament en català. El seu fill, Antoni Rubió i Lluch, quan fa la història i parla del seu pare, diu que la independència significa el conreu de l'idioma. Diu, va combatre a l'Acadèmia a favor de la independència de la llengua que geia en vergonyosa esclavitud en aquella corporació. És a dir, la independència de la llengua volia dir que també hi hagués conreu en català, però evidentment això no és pas el sentit que deia Rubió, perquè Rubió parla de crear una literatura diferent, una literatura pròpia i a part de la castellana.
no és simplement d'escriure en català, és fer una altra cosa. Ja veurem quina. Algun altre autor ho ha interpretat dient és que això, som en un moment en què hi ha molt d'interès a fer una literatura que sigui exclusivament, que sigui pura, que no tingui influències estrangeres, sobretot franceses. Però Rubió no parla mai d'això ni parla de que no hi hagi influència de la poesia castellana, tampoc, en la poesia catalana contemporània. No hi ha cap interès ni cap manifestació que faci pensar això. Podria pensar, i si resulta que ell el que vol dir simplement és que fent una literatura a part vol dir que hem de fer servir arguments literaris propis de Catalunya en comptes de fer servir arguments de fora. No podia ser això, també, perquè tots els romàntics catalans es van fer un tip de fer servir arguments literaris prop de Catalunya en teatre, com per exemple Jaume Tió i Noé, en poesia, com Pau Piferrer, en novel·la, com Joan Cortada. Tot això ja es feia, no? Què volia dir, doncs, quan parlava de la independència literària del català? Doncs simplement llegim el text. Una literatura pròpia i a part de la castellana, amb ses tensons, sus cants d'amor, sus sirventesos i ses albades. És exactament la proposta erudita que havia fet Cortada al discurs de 1840. És recollir el ressò de la pàtria, Trobes, el subtítol del poema La pàtria de l'Aribau, Trobes, era recuperar, justificar la poesia catalana per aquest passat trobadoresc. Era deixar la porta oberta també a les composicions en català antic, cosa que per cert els Jocs Florals de 1859 consagraran i diran que es poden fer poesies en català antic i amb aquest gust d'imitar la llengua antiga, no? Bé, més enllà de la vindicació de l'arcaisme, jo crec que el que justifica... Bé, això era un argument, no? Era una literatura pròpia i aquesta literatura pròpia doncs, es pot manifestar recuperant el tipus de poesies que feien els trobadors i recuperant els Jocs Florals. Torna a ser pensar en aquest certamen dels Jocs Florals que es convoca, que convoca l'Acadèmia de Bones Lletres. Jo crec que l'explicació d'això, d'aquesta idea de la independència literària, no és una explicació política, no és una explicació que porti a fer pensar que ell volia reforçar la poesia en català i en detriment de la poesia castellana. Jo crec que la cosa no va per aquí. La cosa s'explica a través dels estatuts de la Reial Acadèmia de Bones Lletres, pensem, que jo crec que està quedant demostrat que aquest pròleg i que tot aquest llibre i reunir totes aquestes poesies es fa pensant en l'Acadèmia de Bones Lletres i en el fet que ell sigui admès com a membre de l'Acadèmia. Anem al començament d'aquesta exposició. Us deia que l'Acadèmia havia establert quatre seccions, que una secció era antiguitat, l'altra era història, l'altra era literatura general i l'altra era poesia. Poesia castellana, fonamentalment, i secundàriament catalana. Si Rubió ja es guanyava el premi, entrava a la secció de poesia espanyola i catalana. Jo crec simplement que ell el que vol dir, quan diu que la poesia catalana o la literatura catalana ha de ser independent, crec que vol dir que ha de tenir una secció diferent de la de poesia castellana. Crec que bàsicament és això. Hauria de ser independent, té una justificació històrica, té aquesta possibilitat que són uns Jocs Florals que ara s'organitzaran, per tant, hi ha d'haver una secció dedicada exclusivament a la poesia catalana i en aquesta secció ell, evidentment, hi tindria un paper destacat. L'especificitat trobadoresca, en realitat, era un argument per justificar aquesta nova secció. I crec que ara tot encaixa.
l'atreviment inexplicable d'un jove de 20 anys que té tot un programa de recuperació d'una literatura abandonada, primer d'incògnit, i després amb la bandera de combat, com diu el seu fill, bé, doncs ara es veu bastant redimensionat. És una persona que escriu en català, fet molt rellevant, que després participarà en l'organització dels Jocs Florals, molt més tard, que serà sobretot el primer que farà la història del moviment, amb un article al qual em referiré de seguida, i, per tant, un personatge clau en tot aquest procés. Però el pròleg i el llibre estan pensant, no en la renaixença de la poesia catalana, que era una cosa anacrònica en aquells moments, perquè no ho plantejava ningú, sinó que el que està pensant és en el seu ingrés a l'acadèmia. L'etiqueta de renaixença, l'èxit futur del moviment, s'havia superposat a l'anàlisi del fenomen i ens havia distorsionat el que passava igualment. I en aquest aspecte, Joaquim Rubió i Ors hi intervé decisivament en aquesta interpretació. Perquè Rubió i Ors no és només un poeta, és també un erudit i és també un estudiós. Repassem una mica tota aquesta, per acabar, tota aquesta actuació de Rubió, no ara com a poeta, sinó com a intel·lectual, com a historiador, com a estudiós. Rubió escriu discursos i fa recerca, i alguna recerca molt important. El 1847 guanya les oposicions de literatura universal i espanyola a la Universitat de Valladolid, de manera que se'n va a viure fort. I tornarà al 1858, un trasllat, i ocuparà una càtedra d'història a la Universitat de Barcelona. I immediatament abans de la reinstauració dels Jocs Florals, que es produeix el 1859, en què ell intervindrà, al costat d'altres erudits, com a mantenidor, no? Sota la presidència de Milà i Fontanals. Doncs, quan torna a Barcelona, publica una segona edició del llibre L'Hogueita del Llobregat, i en aquesta segona edició pot reafirmar aquest paper seu capdavanter que a partir de 1841, amb el 39, amb les seves poesies al Diari de Barcelona, ell entén que es va engegar. No? Però sobretot la seva aportació més important en la definició del procés de la Renaixença es produeix amb un article importantíssim, d'una gran transcendència, que és la breve ressenya de la història del renaixement de la poesia catalana, que, per començar, com podem veure, de breve no en té res. I en aquesta memòria, o en aquest article, que és més un llibre que un article, ell explica que tot aquest procés en realitat va tenir una acceleració a partir de la seva contribució al Diari de Barcelona i el seu recull en forma de llibre, L'Hogueita del Llobregat. I minimitza la importància dels Jocs Florals en aquest procés. En realitat, si analitzem els comentaris de l'època i la visió que es tenia en el moment, és clar que els Jocs Florals és el que provoca el desencadenament en un crescendo de la recuperació de la llengua i la literatura catalana, primer la poesia, però en realitat al final hi va quedant involucrada també la prosa i el teatre. No? Aquesta recuperació, aquest crescendo, fa pensar en altres processos d'acceleració que s'han produït en el país amb esdeveniments diferents. L'últim, tota aquesta acceleració del procés sobiranista, que recorda també el procés d'acceleració que es va produir a l'època de la Renaixença, que en pocs anys va
podia presentar un esplet de textos, d'autors i d'iniciatives que no eren només la poesia o la literatura, sinó que era també l'associacionisme, les revistes, el teatre, etcètera.